Un element que m'ha semblat interessant, o sigui, el fet de que ens han plantejat que es va realitzar la primera autopista ferroviària entre València i Madrid. Jo vull destacar, com un gran partidari del tren i de que aquest port cada vegada tinga més potència el transport ferroviari, que aquest és un pas significatiu, o sigui, igual que el treball cara a la línia, les ajudes que s'estan fent a la línia Sagunt-Terol-Saragossa. Entonces, crec que és un element positiu que jo volia ressaltar perquè, sens dubte, afecta i en positiu a la sostenibilitat del transport. A nosaltres, en la ciutat, ens preocupa molt el transport vinculat al port i el fet de que estem avançant d'una forma significativa en una autopista ferroviària, que significa ficar els camions damunt del tren i portar-los a Madrid, o en la millora de la línia segons Saragossa, penso que és un pas molt positiu.